comença la temporada el dia 13 de gener i acabarà el 5 de maig com a tal. Després, evidentment, venen altres programacions d'arts escèniques, com per exemple el Festicam, que és a l'octubre. En tot cas, després la regidora desgranarà el contingut de la temporada de teatre i circ, però jo l'únic que volia posar en valor és l'aposta de l'Ajuntament d'Amposta, d'aquest equip de govern, que evidentment ja fa temps que es va recuperar per part de l'equip de govern la temporada de teatre, una temporada estable, però això crec que en aquests moments podem parlar de consolidació i d'una temporada de teatre que intenta arribar a tots els públics i facilitar que tothom se senti d'alguna manera atret per l'oferta cultural que fem des de l'Ajuntament d'Amposta. S'han programat 14 obres, 14 obres que estan dividides entre teatre professional, entre teatre amateur, que crec que és importantíssim, el fet també de donar l'oportunitat a companyies amateurs del territori, de diferents ciutats del nostre territori, i que també tinguin la possibilitat de formar part d'esta temporada de teatre, en aquest cas de l'Ajuntament d'Amposta. I després una part de la programació de la qual ens sentim extremadament orgullosos, que és la part de teatre familiar, no? Que és aquell teatre dirigit als més menuts, perquè al final, si volem una societat culturalment rica, no? Hem de sembrar, i en aquest cas el que fem és també plantar la llavor en els més menuts de l'interès pel teatre, i la manera de fer-ho és fent este teatre familiar de la mà de la xarxa, que ja sabeu que tenim un conveni i que ens ajuden a programar esta oferta cultural. Després he dit que la voluntat de l'Ajuntament d'Amposta és facilitar l'accés a tothom al teatre, no? I per això també fem tarifes que estiguin d'alguna manera adaptades a tots els públics. La tarifa jove, per exemple, de 6 euros, per a fomentar també entre els més joves l'afició al teatre, va dirigida a persones de 12 a 30 anys que poden accedir al teatre per 6 euros. Pel que fa, no?, també a la possibilitat de gaudir del teatre si a nivell econòmic, no?, vols accedir a entrades més barates en les últimes dues files per 8 euros, i llavors el que són els descomptes que fem des de l'Ajuntament, que estan vinculats en aquest cas el 10% al Club 3C i el carnet de la Biblioteca Sebastià Janarbó, de la Biblioteca Comarcal, el 20% per a pensionistes, per a famílies nombroses o famílies monoparentals, també en el carnet d'estudiant i també en el carnet de l'Associació d'Escoles de Teatre de Catalunya i d'Òmnium Cultural. Això fa referència al teatre amateur i al teatre professional. El que és el teatre familiar, els únics descomptes que tenen en compte són aquells que són socis de la xarxa. Per tant, bueno, orgullosos de poder continuar oferint a la nostra ciutat i al territori, perquè ens consta que hi ha molta gent del territori que també consumeix teatre de diferents ciutats, i per tant, bueno, orgullosos i contents de poder mantenir el llistó alt pel que fa al teatre a la nostra ciutat. Bé, com bé ha comentat l'alcalde, jo dividiria una mica la temporada en quant d'arts escèniques en tres blocs, que ell també ja ho ha comentat. Una que és la part del teatre amateur, que està programat pel grup de Terra Baixa i que ens portaran quatre obres diferents, entre elles una que farà el grup infantil de Terra Baixa, un grup que és el segon any que funciona i que l'any passat ja ens van oferir una obra i que enguany ens faran la segona obra. Esta temporada de teatre amateur se farà exclusivament al Casal Cívic de la gent gran, també una manera també de dinamitzar també el Casal Cívic i de portar també una part cultural també allí. I començarem, i de fet és la primera obra que comencem esta temporada, que és el dissabte 13 de gener a les 7 de la tarda al Casal Cívic. Tindrem la primera obra, que es diu Taxi, a càrrec de la companyia Pastisset Grup de Teatre, i que engegarà la temporada de teatre amateur i en aquest cas la temporada d'arts escèniques. Després tenim l'altre bloc, que és el bloc del teatre familiar, com bé ha comentat també l'alcalde, que fa molts anys, de fet ja fa més de 20 anys que estan al capdavant portant a terme aquesta programació de teatre familiar, i que engegarem també aquesta programació també este mes de gener, concretament el dia 20 de gener a l'Auditori de la Fila. I també tindrem quatre obres en cartellera des del gener fins a l'abril, des d'obres de titelles, obres de màgia
i bueno, una mica també i obres també de l'empoderament de la dona, no? Una mica hi haurà diversitat també de temàtiques. I després l'altre bloc que engegarem és el bloc del teatre més que podríem dir per adults, o jo també dic per a tots els públics, perquè al final bàsicament menys una obra, totes les obres són adaptades per a pràcticament tots els públics, i que també engegarem en aquest cas este mes de gener en una obra de teatre que es diu El darrer Harrington, i que això ens portarà també a tindre quatre obres des del gener fins al mes de maig, que tancarem en una obra que es diu Austràlia i que en aquests moments està en cartellera també als teatres de Barcelona, en aquest cas a l'Espai Texas. Dic que les obres de teatre, també de teatre bueno, professional o teatre per adults, són obres que o en aquests moments estan en cartellera als teatres de Barcelona i que de Barcelona pues, bueno, molts comencen la gira i que fan parada, en aquest cas a Quimposta. Tant les obres del teatre professional o teatre més per adults com les del teatre familiar se faran totes a la fila. Podrem comprar també les entrades a la web d'Amposta, a excepció de les del teatre familiar, que estan a la web de la Fila 12, i també la del, en aquest cas, enguany, que també tindrem la del Maglari, però que també té una web especial per a la venda d'entrades. I cosa per així a destacar, jo crec que hem de destacar una cosa que destacava també l'alcalde, que és la tarifa jove. Jo crec que és l'oportunitat també d'oferir este teatre per tot el públic juvenil, menor de 30 anys, entre 12 i 30 anys, que tenen, jo crec que una oferta molt variada i que per un preu de 6 euros poden venir al teatre, i per tant crec que hem d'animar-los a que disfruten també d'aquestes obres que portem enguany en aquesta temporada. I l'altra cosa que hi estem també treballant i que esperem que acabéssim de lligar-ho és que la Generalitat engega una campanya, cap butaca buida, que l'ha engegat per al dia 17 de març, és que ara m'he colat de 23 de març, no? 16 de març, és que em quedava, dic, he dit 17, però és 16 de març, dissabte. És una campanya que també ha engegat la Generalitat de Catalunya i que ara estem en tràmits per si, bueno, estic segura que també entrarem, i que en esta, el que vol la Generalitat és que aquell dia els teatres de tota Catalunya s'ompliguen d'espectadors. I per la meva part, res més, poden trobar la informació a la web d'Amposta.cat, poden també anar a comprar les entrades a l'oficina de turisme, de cultura i festes que hi ha al costat del mercat, i per, la, bueno, per online o el mateix dia a la taquilla, mitja hora abans de l'obertura de les obres de teatre. I crec que per la meva part res més. No sé si teniu algun dubte. Pues, és que tenim, claro, tenim obres que pràcticament hem omplert en 400 espectadors i tenim obres que hem tingut un 100. Claro, si multipliques, claro, no hi ha per dir-te ara exactament quants, no ho sé, però claro, possiblement estem parlant. I després també és el que comentava Adam, també tenim al final lo Festicam, no? Que és la cloenda de l'any. Claro, si ho aglutinem tot, estem parlant d'un públic, un número molt gran d'espectadors, igual podem estar parlant de doncs, 5.000 espectadors que han pogut gaudir també de tot el que es fa al voltant de la temporada d'arts escèniques. Claro, és de pem, claro, és que si ho omplis, si omplis tots, doncs estàs parlant de 400 per obra, però que claro, sempre això puja i baixa en funció també de l'obra de teatre. Sí, que no teatre infantil. No, però 200 i pico, 300, sí. Sí, per tant, vull dir, estem parlant, i claro, i al Festicam estem també parlant d'un número... Sí. El Maglari omplirà, segurament. Vull dir, estem parlant també d'un número molt gran de persones que van fluctuant, i que també comentava, bueno, comentava l'alcalde que al final és una programació també territorial, perquè no només ve gent d'Amposta, i això ho tenim... I això ho podem constatar, que ve moltíssima gent de fora del territori, i inclús gent que potser ha vingut a passar el cap de setmana i que se n'ha enterat que fan una obra de teatre i que també ha vingut
a disfrutar-la, però que tens gent doncs, des de Xerta, Ullecona, Alcanar, l'Aldea, Perelló, de tot tipus, de, inclús de Vinaròs, de la Sénia, de l'altra part de, la part de Castelló, no, en certa manera, que ho tenen també a prop i que al final, doncs, jo sempre dic que el teatre, anar a Barcelona té un cost i aquí també ho tens per un preu, jo crec que molt assequible, per a, no només pel públic jove, que hem dit que era 6 euros, però al final estem parlant d'entrades que poden anar com a molt, molt, són 12 euros, l'entrada 12, 15, és el màxim que tu pots pagar per veure obres de primer nivell que en aquests moments bueno, s'estan fent, o com ara he dit a Austràlia, però Pols de Diamant fa 4 dies que estava al teatre a Barcelona i que ara comença la gira. Per tant, són obres de primera línia, i no només aquestes, sinó també les del públic familiar, que al final són obres que també estan o han estat a diferents festivals i que ara també les tenim aquí, com ara, per exemple, la primera que fem, Bungi, la petita koala, que està basat en una història real de quan van haver els incendis a Austràlia i que realment és una delícia també d'obra. Per tant, jo crec que la programació està feta a consciència i que tracta molts de temes, i molts de temes també actuals, inclús històries reals com és este cas, o com l'obra La Primera, que també està basat en la persona de la Natividad Llarza, la primera alcaldessa que va bé. Per tant, jo crec que hi ha també temes diversos, des de l'especulació al món immobiliari, als anys de la del Barcelona Olímpica, i bueno, que hi ha moltes obres que crec que ens poden arribar també a tocar, i també hi ha obres de risa, bueno, hi ha de tot. Vull dir que al final és complicat també fer una programació, perquè al final busques que arribi tothom i busques que hi hagi diferents gèneres, que toquen diferents temes, que hi hagi una part d'humor, una part més, bueno, de, més sensible, no sé, una mica de tot. I a vegades és complicat que muntar-ho. Però bueno, que jo crec que estem satisfets, i des de Cultura així treballem tots els anys per a poder arribar a tothom i que tothom disfrute del teatre. A banda de les obres de primera línia, que també hi ha alguns noms bastant referents, bastant grups d'aquí del territori, no? Sí, bueno, és el que comentava, no? Que tenim aquest espai del teatre amateur, que el que vol, doncs, bueno, és al final, moltes vegades hi ha també professionals que han sortit també de grups de teatre amateur, o inclús a vegades, bueno, allò que sents cantants que et diuen, jo actuava als Pastorets, o jo actuava aquí, o jo actuava a la Passió d'Olesa, i al final no saps mai, vull dir, que et pot deparar la vida. Però jo crec que és important també remarcar, com bé deia l'alcalde, de tindre aquests grups i donar-los també una mica d'empenta i donar-los també a conèixer en obres que, la veritat, jo crec que segur que seran distretes i divertides, perquè els grups amateurs el que té moltes vegades és que té aquest puntet d'obres, bueno, divertides per a també arribar a tots els públics. Sí, són grups d'aquí del territori. I, bueno, de fet, les vegades que hem fet teatre amateur sempre hem apostat també per grups d'aquí del territori, d'aquí Terres de l'Ebre.